Descobreix un món de música amb la roda d'instruments de l'Escola de Música de la Creu Alta. Hola, sóc l'Alba, una de les professores de violí de l'Escola de Música. I us vinc a presentar el meu instrument, el violí. Els instruments de corda van aparèixer fa milers i milers d'anys. Els primers que van fer servir arc van aparèixer uns 900 anys abans de Crist. I per poder conèixer el violí actual, us presentaré primer els seus antics parents. Primer de tot tenim el ramaquet. Aquest ve del món àrab i va entrar a Europa a través d'Espanya. Aquest es va transformar en la vihuela, o vihuela en italià. Que aquest es va transformar en la viola de gamba. No va ser fins al 1555 que un luthier italià que vivia a Cremona va crear el violí tal com el coneixem avui. El violí forma part de la família de la corda fregada. En aquesta família hi ha quatre membres. El pare és el més gros, que és el contrabaix, que es toca dret. Després tenim la mare, que és el violoncel, que aquest es toca assegut. I després tenim la germaneta gran, la viola. I el petitó violí. Abans d'ensenyar-vos com sona el violí, us ensenyaré les seves diferents parts. En el cap hi podem trobar la voluta o cargol. Aquesta part és completament decorativa. També hi podem veure les clavilles, que serveixen per afinar. El batedor és per on s'agafa el violí i on posem els dits per fer les notes. A la caixa hi podem veure diverses parts. Les efes, que són aquests foradets, és per on surt el so. El pont és on s'arrepengen les cordes. El cordal i la barbada. Ah, i no ens podem deixar una de les parts més importants, que es troba a dins del violí. Aquesta fusteta que veieu allargada es diu ànima. I és la que fa que cada violí tingui un so completament diferent. Després ens trobem l'arc. Gràcies a l'arc, el violí pot sonar. I està fet de fusta i de pèl de cua de cavall. El violí, igual que alguns altres instruments, pot tocar molts estils de música diferents, tant des de música clàssica com de música moderna. I a mi personalment el que més m'agrada és que tot el que puguis cantar, amb el violí ho pots tocar. A veure si reconeixeu algun dels fragments que venen ara. I ara us explicaré un secret. El violí, a part de melodies, té molts altres recursos. Però no els digueu a ningú, eh? I ja per acabar, us explicaré que al violí no li agrada sol. Li encanta tocar amb moltes persones. Tant toca amb quartets, amb duets, amb trios, amb orquestres, amb filarmòniques, amb bandes, amb què sigui. Sol, s'avorreix. Li agrada més amb gent.
Contacta amb nosaltres per a més informació. Escola de Música de la Creu Alta.